Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant ha estat present a la Fira ITB de Berlín, que va tenir lloc des del 7 a l'11 de març. I ho va fer sota el paraigua del Patronat de Turisme de la Diputació de Tarragona en el marc del Conveni Corner. En total, són 16 els ens públics i privats de la Costa Daurada que han estat presents en aquesta fira de la mà de la Diputació de Tarragona i tots ells han estat integrats dins l'estand de l'Agència Catalana de Turisme. La Fira de Berlín és una de les fires més importants que hi ha a Alemanya, és el que és, diguéssim, Fitur a l'estat d'Espanya o Bitravel a Barcelona. Amb aquesta fira anem, com he dit, sota el paraigua de la Diputació, al igual que també doncs, anem en mes d'abril al Bitravel, que és la de Barcelona. A part d'aquesta fira, doncs, que va molt bé, la fira de Berlín doncs, va molt bé, no sempre podem anar presencialment perquè evidentment doncs, hem d'amortitzar els recursos i ara aquest cap de setmana anem a Lleida, amb estant propi. Com cada any, aquest certamen aplega professionals del turisme de tot el món, motiu pel qual és una excel·lent oportunitat per establir i refermar relacions comercials amb operadors turístics internacionals i per promocionar els atractius turístics de la marca. De fet, una delegació del Patronat de Turisme de la Diputació de Tarragona, encapçalada pel seu president, Josep Poblet, ha estat intensificant les accions en el mercat alemany per incrementar el coneixement de la Costa Daurada. I és que el turisme procedent d'Alemanya s'està consolidant des de fa temps a la nostra destinació. Per aquesta 52a edició de la Fira hi han passat 160.000 visitants.